nos estamos concentrando y tenemos convocada una huelga porque entendemos que debe haber una prórroga, ya que hasta el día 20 no se reúnen los consejeros delegados de Día y no sabremos nada del futuro de Día. En el momento concreten algo, pues ya deberíamos seguir con las negociaciones y ver qué criterios van a seguir y si podemos hacer la retirada del grupo. Nosaltres som els que ens fan fora de casa, els que ens fan fora de la feina. Nosaltres som la classe treballadora i per aquesta treballem. I és per això que la lluita de Dia és d'interès no sindical, sinó social, per al poble que ens pertoca, que en aquest cas és Catalunya. Aleshores, donar-vos tota la solidaritat de la Unió Intercomarcal Vallès Oriental, Maresme i Osona, dir-vos que estarem per tot el que calgui. Ara m'arribava dels companys de Madrid també les mobilitzacions que hi ha a les portes de Dia allà. Aquesta és la nostra lluita i aquesta serà la nostra victòria. Força, ànims i endavant!